Sabies que el puput és un dels ocells més curiosos de casa nostra? Cada primavera arriba des de l'Àfrica, després de recórrer milers de quilòmetres per criar aquí. Amb el seu bec llarg i corbat busca cucs, larves i altres petits invertebrats amagats sota la terra tova o entre la fullaraca. Però el més sorprenent és el seu sistema de defensa. Quan la femella està covant, tant ella com els pollets produeixen una secreció amb una olor molt intensa i desagradable. Aquesta pudor fa que molts depredadors s'ho pensin dues vegades abans d'acostar-se al niu. I encara hi ha més. Si un enemic s'hi acosta massa, els pollets són capaços de llançar els excrements amb força cap a l'intrús. Sí, ho has sentit bé. Tenen una punteria sorprenent. Hi ha un detall encara més fascinant. Aquesta secreció tan potent no només serveix per defensar-se. Conté bactèries beneficiosos que ajuden a protegir les plomes, els ous i el niu d'alguns microorganismes perjudicials. És com una petita farmàcia natural creada per ella i la mateixa evolució. La natura no deixa mai de sorprendre'ns. L'evolució ha perfeccionat aquestes estratègies perquè el puput pugui protegir el que més estima, la seva família. Moltes gràcies, molta salut i fins ara!